Y que noten que ya entonces es el segundo. El jugador número 12, Solomon, hay observaciones. Será el 2 de octubre al Camp Español de Barcelona.
i que tornem a l'estany el 7 d'octubre per a rebre a l'Elx. A més, demà, al Puigades, l'estalla Lleida a les 12 del